tot just 20 mesos de les darreres eleccions a Vilanova del Camí, en les que Vilanova 365 es presentava per primera vegada i aconseguia guanyar-se la confiança dels vilanovins i vilanovines. Vam ser la llista més votada i vam poder formar govern amb el recolzament de Convergència i Unió i Esquerra Republicana. Des d'aquell dia vaig assumir l'alcaldia amb el compromís i la responsabilitat de liderar un projecte municipal que estigués a l'alçada del que es mereixia el nostre municipi. Amb la il·lusió i amb l'empenta de ser l'ambaixadora i la representant d'aquest poble que m'ha vist créixer i que tant m'estimo. I d'entre moltes altres coses, hem rebaixat el nivell d'endeutament de l'Ajuntament i hem liquidat sempre els pressupostos amb un romanent en positiu. I tot això sense incrementar els impostos municipals. Aquesta llista, evidentment, podria ser més llarga. Doncs bé, amb aquest currículum, i 20 mesos després, ens trobem davant d'una situació extraordinària i excepcional, en la que se'ns presenta una moció de censura per destituir-me a mi com a alcaldessa i a tot l'equip de govern en bloc. Aquesta moció arriba en un moment que, sincerament, no considerem que hi hagin motius objectius per dur-la a terme. És cert que era una possibilitat que ha estat present des del principi del mandat i, de fet, hem viscut sota l'amenaça constant de l'emoció i sota el xantatge emocional diari, recordant-nos per activa i per passiva el nostre govern en minoria i la nostra vulnerabilitat a disposició dels plaers i les coaccions de l'oposició. A partir d'ara, els meus companys i jo tenim un altre paper dins d'aquest taulell del joc, que assumim amb la mateixa responsabilitat i el mateix compromís que ara fa 2 anys. I també us dic que farem una bona oposició. Nosaltres no posarem entrebancs ni pals a les rodes. Ho posarem fàcil, perquè nosaltres som de construir. I aquesta ha estat sempre el nostre tarannà i ho continuarà sent. Jo, com a persona de més edat, li tinc que entregar el bastó de mando. Però el bastó de mando té un significat, i el significat que té és que ha d'estar escollida per la gent de Vilanova. I aquest no és el cas, o sigui que si el vol, l'agafa. Primer de tot, vull donar les gràcies a totes les persones que m'acompanyeu en aquest dia tan important per mi, però sobretot tan important pel nostre poble. També vull donar les gràcies als companys i companyes del nou equip de govern que han fet possible la meva investidura, fruit d'un pacte sòlid i lleial. El nou govern que es conformarà tindrà vocació de consens, diàleg i transparència. Han arribat nous temps a Vilanova. Som conscients que aquesta és la manera de canviar la política i fer-la més propera. S'ha d'actuar per consens i no per capritxos personalistes. La ciutadania va decidir no donar majories absolutes a cap partit a la nostra ciutat. I és precís que les diferències ideològiques no siguin excloents, sinó incloents i participatives. Que siguin transversals, per al repte principal de la política, que no és un altre que assolir que la societat es desenvolupi i que els ciutadans i ciutadanes del nostre poble aconsegueixin els seus objectius. Inquietud, en definitiva, un major benestar.